Avui dissabte, Montserrat Roig faria 75 anys. La tinc aquí al costat, és una fotografia que li vaig fer el 1972. Ens coneixíem des dels anys 60 a l'Escola de Gramàtica de Gual. I bé, el 68 va ser quan vam començar a col·laborar juntes. Jo feia les fotografies dels seus reportatges. He de dir que, així i tot en aquell moment, la premsa era difícil, situacions sempre bastant complicades, però bé, també treballar en premsa sempre ha sigut complicat, o sigui que... I bé, la recordo doncs, com una persona molt justa, que va portar el feminisme als mitjans i en aquell moment era bastant complicat. Va ser una de les persones que es va declarar feminista en un moment on moltes dones no s'atrevien a fer-ho. Vam riure molt, ens ho vam passar molt bé i esperem doncs, que hi hagi moltes persones, sobretot moltes dones, que la recordin i que bé, que llegeixin o coneixin la seva obra, que també està molt bé recordar les persones que han fet molt per tot el moviment feminista.